Què, Josep? Això és molt millor que el Black Friday, eh? Home, i tant. Això de la compra conjunta és una bona cosa. I com funciona? Doncs mira, ens ho poseu molt fàcil, la veritat, perquè com que agrupeu les comandes d'aquests lots tan bonics que preparem a la vinyeta de la gent de Fem País, ens és molt més fàcil fer el muntatge i després portar-ho a casa de cadascuna d'aquestes persones. I com que juguem amb producte de casa, amb els vins de la vinyeta, amb els vins que fem amb les vinyes de la Marta, vins de pedra, formatges també que fem aquí i embotits de casa, ens és molt fàcil agrupar-ho amb aquest pack tan bonic i distribuir-ho. Fantàstic. Va, que us explico com funciona això de les compres conjuntes. Ens unim moltes persones abans del 2 de desembre per fer la comanda del lot. A partir d'aquest dia, els amics de la vinyeta van preparant els lots amb amor i carinyo, perquè el puguem rebre a casa just abans de Nadal. Exactament, i a més, amb el lot aquest, convidem a la gent que l'hagi comprat a un aperitiu entre vinya. Salut, Tom! Salut! Salut per Fem País Per la vinyeta. i per tota la comunitat de Fem País. Salut!